estem parlant d'algú que va néixer amb el cinema, va néixer a principis del segle XX, però diguem-ne que el seu gran desenvolupament ha vingut a finals dels 80, primers dels 90, amb la introducció massiva de la tecnologia informàtica dins l'audiovisual, no? Ha canviat completament el panorama i diguem-ne que s'ha obert, ja fa temps que s'havia obert perquè estem parlant també de la publicitat que ja ve dels anys 50, 60 de televisió, que queda completament coberta pel que entenem el concepte de disseny audiovisual, però diguem-ne que la possibilitat de desenvolupament del llenguatge ha arribat a finals del segle XX i diguem-ne que hi ha un nou llenguatge que semblava evident i cada vegada, al meu entendre, és més clar que és així, un llenguatge específic. Clar, quan parlem d'estructura fílmica, quan parlem de narració, de documental, de pel·lícula, inclús podríem arribar a parlar de les notícies d'un informatiu, aquí el discurs té una certa literalitat, no? Ha de ser interpretat clarament, la informació ha d'arribar sense cap mena d'entrebanc, i tant sigui perquè és una notícia, tant sigui perquè estem explicant el relat d'una pel·lícula. Per tant, hi ha un guió darrere, hi ha una història a explicar i això ha d'haver una successió amb tot això. Evidentment, se'n beneficia i el disseny audiovisual recull part d'aquests recursos narratius, però el seu caràcter metafòric, la necessitat de més transmetre un concepte a través d'unes solucions formals que el representin i que es puguin ser renovades, que no han de ser tan directament, no han de respondre tan directament a una història, a una seqüencialitat temporal, fa que hi hagi un nivell d'abstracció bastant alt. I dintre del que seria la motion graphics, que és un ventall molt ampli, entenem que hi ha el disseny, que seria diferent al que podria entendre a l'art audiovisual. El disseny té unes finalitats, unes funcions, i ha de cobrir unes necessitats de l'audiovisual que d'una altra manera no es poden cobrir. No hi ha altre mitjan de cobrir unes necessitats de l'audiovisual. Per això entenem que és una forma comunicativa completament autònoma, en el sentit, i aquí estaria la diferència important o bàsica amb el que seria el motion graphics en general, i és que el disseny no és autònom. Podríem dir que és autònom com a disciplina, entenem, però no és autònom perquè no pot sobreviure per ell sol. Necessita el referent. En el cas de la publicitat serien els productes, els serveis, en el cas del cinema els títols de crèdit farien referència a la pel·lícula mateixa, en el cas de la televisió, el canal de televisió mateix o els programes de televisió. I després hi hauria el tema dels videoclips, que és una mica més ambigu, però que també hi ha un referent, hi ha un grup, etc. Sí que és una matèria que no és autònoma. No té sentit sense el referent.